sóc la Núria. Sí, i tant. Sí, del Premi Atrapa Llibre, sí, els autors estem molt contents de que ens hagueu convidat. Les preguntes, i tant, a punt. Vull dir, ara mateix els estava llegint. Molt bé, doncs vinga, comencem per la primera. Doncs bàsicament me vaig inspirar en tres coses. La primera podríem dir que són les pintures de la conquesta de Mallorca, que són unes pintures que m'han agradat molt sempre i que són el Manac. I en aquestes pintures s'hi veu el rei Jaume I quan està fent la seva campanya per conquerir l'illa de Mallorca. Llavors hi apareixen unes tendes de campanya precioses, estampades amb unes ratlles molt boniques, i tot davant hi ha, davant de la tenda principal, el rei Jaume I, el rei en Jaume, amb la seva corona assegut, xerrant amb els seus nobles, amb els seus cavallers, i justament aquesta part, que és la que més m'agrada, és la més ben conservada. I sempre he pensat que aquest escenari és perfecte per un conte, per fer alguna cosa, que havia de sortir en alguna història. Sempre m'havia ballat pel cap que tard o d'hora acabaria sortint, i així va ser. I després, un altre element d'inspiració doncs, va ser el personatge principal, la Liang, perquè la Liang, que havia de ser una nena especial, especial per les seves circumstàncies personals, doncs resulta que la seva imatge està inspirada en una nena real, una nena xinesa que vaig conèixer fa molt de temps. De fet, ara ja no és pas una nena, sinó que és una noia, i ella era un personatge perfecte, era una nena, era un personatge de conte. I sempre també vaig pensar que algun dia aquella imatge, aquella nena tan bufona, aquella nena menudeta, xinesa, sortiria també en alguna història. I després també crec que la lluna que en el conte és un element molt màgic i molt canviant, depèn de les circumstàncies, surt en el món musulmà, surt quan ella té aquella mena de somni, que sí, aquella estrella que cau del cel, la lluna sempre hi és present. I a mi em va ajudar molt quan vaig escriure el conte, perquè hi va haver un moment que vaig quedar enrocada i no sabia massa bé com sortir-me'n. I llavors era l'estiu i me'n vaig anar a la platja, i aquella nit hi havia una lluna plena, preciosa, i va ser mirant aquella lluna que em va venir la història, com havia d'engiponar-ho, me va caure com de la lluna, me va caure igual que la Liang. I vaig veure clar que és que la Liang era una nena que era un trosset de lluna i que havia de caure de la lluna. Va haver-hi un altre fet que me va inspirar, aquest és ja una cosa, una història més personal. Us l'explicaré. Resulta que a casa vam tenir la desgràcia fa gairebé 7 anys que es morís la meva germana. I evidentment, doncs això, a banda de ser un drama familiar, doncs hi ha circumstàncies afegides, com per exemple el fet que queda un pis per buidar, i el pis doncs es va buidant. I tots sabeu que les cases de cadascú fan una olor especial, i jo sempre que entrava al pis del meu germana me semblava que feia olor de fusta, una olor dolça, com de, no sé, com de fusta per mi. Sempre havia pensat que eren els mobles que donaven aquell aire, una olor molt bona, eh? I el fet és que de mica en mica aquell pis es va anar buidant, i va arribar un dia que no hi va quedar cap moble. I va arribar un dia que obres aquell pis i ja no fa aquella olor que havia fet sempre. Bé, i el fet és que, esclar, tots ens vàrem quedar coses de la meva germana, i jo me vaig quedar un puff que s'obre, i a dins allà tenia guardat, doncs, les coses de Nadal, la decoració de Nadal. I jo vaig pensar que faria el mateix, és a dir, jo vaig guardar aquell puff a casa meu, i dins d'aquell puff hi ha les coses de la decoració de Nadal que tenia la meva germana, i que el primer Nadal que va arribar després de la mort d'ella, doncs jo vaig pensar, posaré la seva decoració nadalenca. I la cosa va ser que quan vaig obrir aquell puff, doncs va sortir aquella olor. I ràpidament el vaig tancar perquè vaig pensar, oh, tinc l'olor que se sentia a casa la meva germana guardada en un puff. I bé, doncs aquesta història, que és una vivència personal, que potser moltes persones en tenen una de semblant, doncs va servir per inspirar la història del mercader xinès. Aquell mercader que està desolat perquè va perdre la seva filla, i a més, doncs, ara ja el trosset de fusta que li recordava sempre l'ambient on vivia la seva filla, doncs s'ha perdut per sempre.
Doncs bé, com us deia, la Liang sí. La Liang és una, és un personatge, el seu físic doncs està inspirat amb, el, amb una nena, amb la imatge d'una nena que vaig conèixer. A part d'això, el seu nom, doncs, que és tot sencer seria Yi Kuai Yue Liang, doncs aquest nom havia de ser aquest, perquè ella s'ha de dir tros de lluna, i tros de lluna en xinès es tradueix d'aquesta manera. Això ho vaig buscar per internet, d'aquella manera que fem tots així, traduint a veure què surt, i després han quedat, esclar, val més assegurar-se'n d'aquestes coses, i vaig anar a una escola de xinès, i allà els professors me van dir que sí, que aquesta expressió en xinès significa tros de lluna, però que en cap cas no seria mai un nom de persona. Però això a mi m'era ben bé igual, perquè jo el que volia és que la nena es digués trosset de lluna en xinès. O sigui que el seu nom per força havia de ser aquest. I per altra banda, els altres personatges no, no estan inspirats en ningú en particular i els seus noms tampoc no tenen cap significació especial. Senzillament, altres personatges principals són del món musulmà i per tant havien de ser noms àrabs i els vaig triar en funció de la seva sonoritat. No? M'agradava que un personatge doncs, que fos de caràcter fort doncs, tingués un nom contundent, com en Mustafà. I per la Li, que és un espinguet, que és un pinxo, doncs un nom més, més simpàtic. O sigui que els vaig triar una mica a l'atzar en funció de que com me sonaven i si lligaven un nom al personatge. Però aquests no tenen més història. Un estiu, el mes de juliol i el mes d'agost. I acabat el mes de setembre me va servir per revisar-lo i per arrodonir-lo una mica. I la veritat és que me va anar d'un pèl que no el vaig poder, que no el pogués entregar, que no el pogués enviar el Premi Folch i Torres, que de fet doncs, el llibre es va publicar perquè va guanyar aquest premi. I de fet, vaig enviar l'original quan faltaven 20 minuts perquè s'acabés el termini per acceptar originals. O sigui que vaig anar una mica a última hora, però va entrar. Doncs resulta que un temps després d'escriure'l me se va acudir que la Liang en el viatge se li podia haver trencat el cordill del penjoll i que en acabat el hagués de canviar per un altre que fos ben diferent. De tal manera que quan ella torna al museu, quan aquella onada la retorna dins de la sala de les pintures, doncs ella hagués pogut tenir la certesa, allò hagués pogut ser com una prova de que el seu viatge havia estat real. Però en Cabat tampoc no té massa importància perquè ella no està convençuda del seu viatge, igual que també està convençuda de ser un trosset de lluna. I de fet, doncs el rei Jaume I, quan abans d'acomiadar-la, quan ella se'n va que se l'enduen, doncs li pica l'ullet i per tant ella sap que allò és una realitat. I a més, després els personatges que troba pel barri també li confirmen que s'assemblen molt en aquells que ella ha conegut i tota aquella gent doncs, li recorden molt la seva història. De fet, ella no té cap dubte que la seva història és real i li ha passat. Igual que el fet de caure de la lluna li va passar i és així. He escrit algun altre conte que s'ha publicat a nivell local, però un llibre com aquest que es pugui comprar en una llibreria, doncs no, és l'únic. Ara estic intentant que se'n publiqui un altre i n'estic escrivint un altre, però aquest altre, aquest que escric, doncs és per mainada una mica més gran, per adolescents. Doncs la veritat és que això no ha estat mai una decisió d'un moment puntual, sinó que sempre m'ha agradat escriure històries, i especialment històries per nens. La veritat és que les escrivia per després il·lustrar-los perquè m'agradava molt, el que més m'agradava era fer-ne els dibuixos. Jo vaig estudiar Belles Arts i, per tant, doncs, sempre m'ha agradat molt el dibuix, la pintura i aquestes coses. I la veritat és que fa cosa de 5 o 6 anys me va agafar una folera molt gran per escriure els contes i escriure contes més llargs, més elaborats, i de llavors ençà que em penso que he escrit més que pas dibuixos.